Si d'alguna cosa em va servir l'any 2020 va ser per adonar-me'n que sóc un introvertit. En el vídeo d'avui veurem 5 coses que faig com a introvertit. El primer que hem de tenir clar és què és ser introvertit i què és ser extravertit. I és que no són dos conceptes oposats com si fossin dos equips, o estàs a l'equip introvertit o a l'equip extravertit, sinó que és més aviat un espectre on hi ha l'extrem extravertit i l'extrem introvertit, i tots ens movem en algun punt on podem ser més introvertits o més extravertits que altres persones. A més, segons la situació o el moment de la vida, també pot ser que siguem nosaltres mateixos una persona més introvertida o més extravertida. Segurament, si ets una persona introvertida però et prens 2 o 3 cerveses de més, tindràs algunes característiques clàssiques de les persones extravertides. Així que ben entès que hi ha un espectre entre la introversió i l'extraversió, anem a veure què diferencia una persona introvertida d'una persona extravertida. Els introvertits som aquestes persones que ens captiva una mica el món interior, el món dels pensaments, les emocions, i ens agobiem si al nostre entorn passen moltes coses. Som aquestes persones que estem bé en uns entorns on els estímuls són menors, parlar amb un amic, llegir un llibre, estar més aviat tranquils, i recarreguem piles quan estem sols. Hi ha un llibre, de fet, de la Susan Cain que parla precisament d'això i té un fragment que m'agrada molt com presenta els introvertits. Diu que poden tenir ben desenvolupades les habilitats socials i saber gaudir d'una festa i d'una reunió de feina si fa falta, però al cap d'una estona estan desitjant anar a casa i posar-se el pijama. Prefereixen dedicar l'energia als seus amics més íntims o a la família i escolten més del que parlen i sempre pensen normalment abans d'obrir la boca. També tenim la sensació aquesta que potser ens expliquem millor per escrit que en veu alta i no ens agraden ben bé els conflictes, tot i que una conversa interessant sobre un tema en concret on aprofunditza molt, ens sentim com un peix a l'aigua. Els extravertits, en canvi, són persones que gaudeixen amb el món exterior i que com més estímuls hi ha al seu voltant, millor. Són persones que necessiten estar amb altres persones, s'ho passen molt bé, no saben estar gaire soles, però acostumen a ser els reis de la festa. La mateixa Susan Cain en el mateix llibre també té un fragment parlant dels extravertits i diu que són els millors per animar un sopar, una festa, i que riuran de totes les nostres bromes, acostumen a ser enèrgics, dominants, al centre de totes les mirades i necessiten estar acompanyats per sentir-se còmodes. Pensen en veu alta, prefereixen parlar abans que escoltar i normalment no es queden sense paraules, de fet, potser parlen més del que haurien. No els incomoda cap conflicte a les discussions, però sí que senten incòmodes en la soledat. Una última idea que hem de tenir clara és que introvertit i tímid no són sinònims. Una persona tímida és una persona que li agradaria socialitzar molt, però ho passa malament perquè no pot, perquè té por del que diran d'ell, té por del que pensaran, de com el jutjaran, i el tímid ho passa malament perquè realment voldria estar socialitzant. Mentre que la persona introvertida és una persona que no té cap problema per socialitzar, però prefereix estar sol. I som aquelles persones que potser enmig d'una festa ha estat parlant amb molta gent i està molt bé, però necessita sortir a fumar 5 minutets i aquella persona no la veus durant una estona, segurament és que és un introvertit que està recuperant forces mentre es pren l'aire. Havent vist aquestes distincions, t'explico les 5 maneres en les que jo sóc introvertit. El primer cas són les converses, i és que m'agrada molt tenir converses profundes sobre un tema en concret i endinsar-m'hi i rebatre els punts de l'altra persona i fer conflictes d'opinions, a vegades fins i tot faig veure que tinc una opinió que no tinc, només per veure del xoc d'idees, no? Què surt d'allà. I en canvi no m'agraden, no em sento gaire còmode en aquestes converses així supèrflues sobre cotilleos o anècdotes antigues que no m'aporten gaire. M'agraden els cotilleos si tenen algun interès estratègic per mi d'alguna cosa que passa de la feina o algun amic o algun conegut que pot arribar a afectar-me. Això m'agrada, però el cotilleo pur de famosos o coses així m'avorreix bastant. En canvi, aquestes altres converses molt més profundes d'agafar un tema i donar-li moltes voltes m'agrada molt. I de fet m'he fixat que si jo estic tenint aquesta conversa amb algú i veig que de cop hi ha persones extravertides i fan que canviï el tema de conversa per una anècdota o alguna cosa així, jo al cap de 10 minuts o un quart d'hora trobo la manera de que torni a sortir aquell tema i seguir parlant d'aquell tema perquè jo no m'havia quedat a gust si no l'havíem debatut prou. Per tant, primer tret característic de la meva introversió és m'agraden molt les converses profundes. A la feina també sóc una persona introvertida i és que no m'agrada massa treballar en equip. No necessàriament perquè no confiï en l'equip, sinó perquè m'agrada molt treballar sol. M'agrada molt tenir la sensació que jo sóc el que té el control del que està passant i concentrar-me jo sol, entrar en aquest estat de flow on em sento que jo estic fent el progrés i tot el que sigui
maneres de treballar més extravertides, com fer moltes reunions i reunir-nos tots i mirar moltes coses, molts ambients amb molts estímuls, no em sento especialment còmode. El multitasking també és una cosa que, tot i que sona molt guai, no se'm dona bé, no sóc capaç de fer 2 o 3 feines a la vegada. Necessito bloquejar-me el temps i concentrar la meva atenció en un únic tema. El tercer punt és que m'agrada molt estar sol. Desconnecto molt quan estic sol, és quan recarrego les piles, fent referència a aquest fragment del llibre que dèiem abans. Me n'he donat, per exemple, que estic d'excursió amb els meus amics i ens ho estem passant molt bé i estem junts al cotxe i anem d'excursió i parlem de moltes coses i fem moltes fotos i el dia és molt mogut i en moltes aventures, però a l'hora d'arribar al cotxe, els meus amics encara segueixen parlant, encara segueixen explicant-se coses i jo necessito posar-me al seient del darrere o posar la música i desconnectar i la meva ment se'n va i aquest és el moment en què jo recarrego piles. És com que durant el dia he passat d'estar al 100% de l'energia i la socialització em va desgastant i després necessito estar sol i és quan noto que recupero d'aquesta socialització, recarrego les piles i al cap d'1 o 2 hores estic preparat per tornar a tenir aventures amb els meus amics, per tornar a ficar-me a les converses extravertides que tenim constantment. El minimalisme és una filosofia que m'ha ajudat a adaptar la meva introversió a molts aspectes de la vida. Com podràs veure, no hi ha gaires mobles al pis, no hi ha gaire decoració, últimament sempre apareixo amb una samarreta blanca i no sóc una persona que tingui moltes possessions o acumuli per acumular. El minimalisme em dona molts beneficis, ja sigui visuals, de viure en un entorn on no veig moltes coses al meu pis i això em dona una tranquil·litat, veure que tinc aquí només 2 quadres i un sofà em fa sentir-me en pau amb mi mateix i també em simplifica, per exemple, prendre algunes decisions com què em poso avui, com he de combinar la roba. No hi ha decisió, em poso una samarreta blanca i ja està. I són només 2 exemples de les 1000 decisions minimalistes que he pres en els últims, potser ja van 2 anys, on anar simplificant la meva vida m'ha portat molta pau, molta tranquil·litat i potser una mica contracorrent amb moltes maneres que la societat vol que visquem i que consumim, però et recomano que ho provis, potser seria la cosa que més et recomanaria que provessis d'aquest vídeo. Siguis o no un introvertit, mira com el minimalisme et pot ajudar. De fet, moment promocional, tenim el blog de eltocantminimalista.com on allà pots trobar molts trucos de com aplicar el minimalisme a la teva vida. Vés a mirar-ho i seguim amb el vídeo. I l'última adquisició en el meu món introvertit diríem que és l'artesania. I faig servir la paraula artesania per explicar tots aquests processos que li estic trobant molt de gust a fer-ho jo mateix amb les meves pròpies mans i una mica tenir una estona per estar jo sol en un ambient, com et deia, controlat, on jo sóc el que està fent la cosa, no hi ha res més, no hi ha més estímuls. Un exemple pràctic seria fer el cafè. Jo em podria fer el cafè amb una Nespresso que poses una càpsula i ja està, però he preferit agafar el mètode de em compro el meu cafè en gra, que m'agrada molt comparar cafès amb grans i anar-ne provant de diferents. Aquest cafè en gra el molc i em faig una cafetera italiana que després el combino amb una llet o una altra o sense llet i aquest procés artesano de fer el meu propi cafè des de la part més fàcil que puc aconseguir, que és un gra de cafè, perquè una planta seria molt difícil, però el gra de cafè el puc aconseguir, i fins aquí fer-me el meu propi cafè. És un exemple d'altres coses que tinc a la meva vida on incorporo aquests processos artesanals que em donen això, tranquil·litat, pau en el meu dia a dia, un moment d'introversió que són 2 o 3 minuts que a mi em fan estar tranquil i feliç en aquest món tan extrovertit i amb tantes coses passant tota l'estona. I fins aquí el vídeo d'avui. Podria haver-te explicat 5 o 10 coses més, perquè com més llista feia, més idees tenia de la meva introversió i més m'autoanalitzava, però crec que són 5 bons exemples per entendre com ens comportem els introvertits. De fet, crec que una tercera part del món som gent introvertida, per tant no és que siguem tan raros. Segurament tu que estàs veient aquest vídeo pot ser que també siguis introvertit si t'agrada l'estil de vídeos que faig. Però res més, volia compartir-ho per potser una mica als introvertits ens costa acceptar que ho som i que no som super extravertits com la societat a vegades ens diu que hem de ser super guais, però està bé, ser introvertit, no passa res, no estem sols. I res més, et volia recomanar, no sé, altres recursos, si vols aprendre la introversió et podria dir el llibre que t'he dit que es diu Quiet, The Power of Introverts i alguna més, és de la Susan Cain, et deixaré si de cas la portada
per aquí, és un llibre que et recomano. I hi ha un canal de parla anglesa que es diu, el noi es diu Nathaniel Drew, i també parla molt de la cerca de la claredat mental, de la introversió, del minimalisme. És un canal d'on prenc algunes referències a l'hora de fer vídeos jo en aquest canal, i et recomano que si entens anglès li donis una oportunitat, perquè a mi m'agrada molt, el gaudeixo molt, potser tu també. Res més, fins aquí el vídeo d'avui. Recorda que pots deixar un like, un comentari si vols compartir alguna idea introvertida teva també. Et pots subscriure al canal i ens veurem la setmana que ve, potser, no ho sé, ens veurem aviat amb un nou vídeo. Adeu!